Ei, molt bones a tots, benvinguts en un nou vídeo d'estiu. Aquest cop res d'aventures, ni jugues, ni jugant persones ni arenes, sinó les pelees de taverna. Què són les pelees de taverna? No sé si alguns ja ho sabeu o no, però és un estil de joc que va canviant cada setmana. Es fiquen, crec que els de dimecres fins a diumenge, crec, i cada setmana va canviant això. Per exemple, la setmana passada et donaven un mazo d'un dels millors del mode d'aventura, no sé si era un drac o no sé què. I ara en aquesta surt portales por doquier. Los nuestros magos de han excedido esta vez y han abierto cientos de portales. Elige una clase y utiliza algunos hechizos y un sinfín de portales para derrotar a tus enemigos. ¿Qué son los portales? Los portales, ara ho veureu, es tirem el xaman. Els portales és que t'otorga una criatura aleatòria de tot el joc del Hearthstone amb tres manes menys. Què passa? Si és una d'un de manà, et costarà gratis. Surten criatures bastant guapes, si aviam què tal surt així. Malfurion. Contra Malfurion! Protegeré los bosques. Por martillo, maldito. Vale. Pues ya va, llevo al portal sobre aquellas cosas de aquí. Pues sí. Está bien. Venga, va. Comienza ahí primero. Chan, chan, chan. Vale, no fa res, perquè amb un de manà no hi ha gran cosa per fer. Un cristall de manà. Ara veus el que fa. Listo! Veieu, de 6, pues ara costa 3. Això és veure enemigo com provocar, eh? Anda, que guai. Vale, listo. Què més? Vinga. Ell farà el mateix. I vaja, li ha tocat aquesta criatura per ser humanes. Què és aquesta? Descarta una carta aleatòria. No em vull arriscar, la trauré després. Es descarta una carta aleatòria, com que no. Inestables. Mi turno. Traure aquesta ja. No passarà nadie. No podes passar. Te has metido. Listo. Menos mal. Si arriba a ser aquesta, és bastant. Per què sempre que gravo passa una ambulància? Dolor de tripa. ¿Puedo darle la necesidad? ¿Puedo darle la necesidad? Me encanta imitar las huevas. 5 puntos de daño a tu héroe, joder. Vale, pues qué fem. Soy invencible. ¡Opa! Como el amo de ser. ¡Listo! Mockbert. Babosa, provoca 1-2. Portal de invocación abierto. ¿Qué fa això? El primer joc que juegues cada turno, cuesta hasta al menos. Anda. ¡Hala! ¡Hala! A mi em sembla una mica de sort, em toca el tot en... Va, m'ha tocat, llàstima. Però bueno, anirà bé tirar-lo. Oye, dame eso. Listo. Vale.
Bueno, no s'ho dic malament, no? Ha estat bé. Un esbirro legendari aleatorio. A la mare de Déu. En fi, que no, passi, que no ens passi res. Què, ara què? Ara no pots atacar, eh? Ara no pots atacar, eh? Oh. ¿Alguien necesita un manita? Bueno, m'arriscaré a treure. Que són 5 punts de dany, tio. Això... toca una miqueta els nassos. Vale. Una aranya fantasmal, no és això? Aranya espectral. És que té criatura... ara té criatures que fan mal i jo estic amb... bueno, tinc dos, però... joder. Va, vinga, home, tira algo. Odio les persones lentes. Tic-tac. El tiempo corre. ¿Qué acecha en las profundidades? ¡Qué bona! ¡Tiempo no espera! ¡Pues bien, se dan quietos! ¡Joder! ¡Escudos listos! ¡Ah, lo que faltaba! Aquesta vez que la tiene... perdón, aquesta la tengo perduda. No ver yo muy... M'ha guanyat ja. Mare de Déu. Ala, doncs aquesta està perduda ja. Bueno, que està perduda perquè no li tens gens de vida. Sí, escolta. No m'has de fer de puta, va. Ah, no m'ha donat temps. Has cortado bien. Ei, no m'ha donat temps. Treure-li res de vida, o caso amb l'olla. En fi, a veure, següent partida. Següent altre cop. Aviam què ens tocarà ara. Bueno, aviam qui ens tocarà. Contra Aleria! Aquesta és un personatge nou. Tiembla ante el poder de los elfos. Por martillo, oh. Maldito! Ara m'he cagat. Com mola, però són cares, són 8 euros. Lord. Hola, contrincante. Lothar, camarada. Ponte una manzana en la cabeza.
No hi ha res, ara no hi ha res emocionant. Bueno, sí. Toma! Potser la guanyo. Bueno, què sap, en el Hearthstone molts cops estàs guanyant i de cop i volta perds. Inflige una poca puntos de daño a un enemigo aleatorio. Oh. Malament. Toma! En fi. Aprofitem els monstres que tenim. Ah. Oh, que guai. No va atacar. Bien jugado. Gracias. ¡Toma! Esto te hará cosquillas. No, mientras yo viva. ¡Qué ironía! Esto te va a hacer cosquillas, no mientras yo viva. ¡Qué divertido! Ay. Invoco un espíritu aleatorio de coste 4, ¿no? No está malamente. ¡Listo! Vale. Vale, aquesta la tenim guanyada ja. Ja ho estic veient, és que està guanyat això. Hola, mare de Déu senyor. Una miqueta ¿Te gusta jugar con fuego? Es mi responsabilidad. ¡Listo! Ay. Yo ahora se complican las cosas porque son... Únete o muere. O ambas. Malament.
vida. Me rindo. No, això és trampa. T'has de guanyar jo. No t'has de rendir. Mare meva. Això ha sigut trampa. En fi, anem a la següent partida. Vinga, la tercera i última partida i utilitzarem el mago, va. Bueno, sí. Buscando oponente. Jaina contra Gul'dan. Aquest m'agrada perquè es treu dos punts a vida per robar una carta. Tu lo has querido. Així que... Ai, vaig primer. Aviam. Aviam si aquesta la guanyem o no. No puc fer res. Ara que potser utilitza la moneda. I gasta un portal. Ponte una manzana en la cabeza. Listo. Pues dale. Mola. Esta es buena. Golem aéreo pilotado. Au. Vinga, va, què faràs ara? Au. Sistemas de defensa activados. Au. Anda ya. No puedo hacer eso. ¿Cómo que no? Què fem? Ah. En sèrio? Una, dos, un, dos, tres? Faroma. Bueno, ara el segon temps podem fer algo. Listo. Collons? Hòstia, ja està, ja m'ha guanyat. M'ha guanyat.
Pues mira, ya que moriré... Toda això de sobrecarga, flipa. Pásame la llave de Torcar con luz. ¡Listo! ¡Hala! Bueno, m'ha salvat això. Que cabrón! En sèrio, tio? Caca per tu i per tots. En fi, bueno, pues això són les pelees de taverna. Anirem pujant cada cop, bueno, quan vagin canviant a la setmana. I bueno, nois, ens veiem al pròxim vídeo. Apa, adéu!